Va, som-hi, són les 7 i 3, i que començaria puntual. Per tant, comencem aquesta 15a reunió mensual online de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis i Medinyà. Sabeu com va el funcionament, són 60 minuts, que és el que ens permet l'Instagram Live estar connectats, i si algú de vosaltres té alguna pregunta, doncs a través de la línia inferior, doncs a la pantalla, podeu fer-la i tot seguit us el contestaré. La propera reunió la tenim programada per al 22 de febrer. Sabeu, que aquesta reunió, un cop acabada, la penjarem a les xarxes socials i a través del WhatsApp de l'Ajuntament, per a aquells que la vulgueu tornar a veure o seguir, doncs la podreu seguir. La situació actual de Covid a Sant Julià de Ramis i Medinyà, amb dades actualitzades avui a les 5 de la tarda, de l'àrea bàsica. Recordeu que l'àrea bàsica està formada per Sarrià, Cervià, Sant Jordi, Sant Julià, Medinyà, Colomers i Viladasens. De l'última reunió, que teníem 670 positius, n'hem pujat 128, passem als 798, i de casos sospitosos, de l'última reunió, que estàvem a 4.393, passem a 4.999, que són aquestes 606 persones sospitoses més acumulades. Del municipi, sabeu que és Sant Julià, Ramis i Medinyà, les dades són conjuntes, aquests 3.515 habitants. De l'última reunió teníem 156 positius, n'hem pujat 26, per tant passem als 182, i de casos sospitosos hem passat de 1.130 a 1.281. D'índex de risc hem passat de 559 en 24, molt alt, a 774 amb 76, seguint sent molt i molt alt. Casos diagnosticats amb PCR els últims 7 dies, 9, dels últims 14 dies, 6, i incidència acumulada diagnosticada els últims 14 dies per cada 100.000 habitants, estem a 455 amb 19. La taxa de reproducció de l'epidèmia ponderada setmanalment, que és aquesta famosa R7, estem a 1,23. Recordeu que tot el que és superior a 1, l'epidèmia creix. Recordeu, doncs, que el Procicat va aprovar allargar les restriccions que s'havien aprovat el 7 de gener, 15 dies més. Per tant, les restriccions seran fins al 7 de febrer. Com a mesures més destacades, recordar-vos que les activitats socials són màxim de 6 persones i 2 bombolles diferents, que seguim amb el confinament perimetral, en aquest cas el municipal, que queda restringida l'entrada i sortida durant tota la setmana sense motiu justificat. Recordeu que es pot sortir als pobles limítrofs, i molts de vosaltres encara ens pregunteu quins pobles limítrofs té Sant Julià de Ramis i Medinyà. Té Girona, Sarrià de Ter, Sant Gregori, Palol de Revardit, Cornellà de Terri, Vilademuls, Cervià, Bordils i Celrà. Seguim amb el confinament nocturn de les 10 a les 6 durant tota la setmana. Extraescolars i educació de lleure permeses que realitzin en centres educatius, aquells que estan a dintre, i sempre i quan siguin a dintre les escoles, i sempre i quan siguin amb la mateixa bombolla, grups estables. Suspeses la resta d'activitats fora de les escoles. Esport, equipament a l'aire lliure es pot practicar al 50%, sempre i quan no superin les 6 persones, i tancats els equipaments esportius interiors, excepte les piscines municipals, però les piscines interiors, aquestes amb un aforament màxim del 30%. Les competicions segueixen suspeses. De comerç i centres comercials, de les 6 de la matí a les 9 de dilluns a divendres, per petit comerç, aquells que són menys de 400 metres quadrats i mercats interiors, poden estar oberts, i tancats tots aquells establiments superiors a 400 metres quadrats, i oberts tots els dies tots aquells de primera necessitat, com poden ser alimentació, higiene o altres productes de primera necessitat. Recordeu que la restauració segueix obert de 7:30 a 9:30 i de 1 a 3:30 exteriors al 100%, interior al 30%, i la resta d'horaris ha de ser per emportar. Les taules màxims han de ser de 4 persones amb 2 metres de separació, i la recollida local pot ser fins a les 10 o portar a domicili fins a les 11. Cultura i activitats, cinemes, teatres, auditoris, sales, concerts, museus, biblioteques, tot el 50%, amb un màxim de capacitat de 500 persones. Sempre que hi hagi bona ventilació, podria arribar a les 1.000. I parcs infantils al 50%, i es tanquen a les 8 del vespre. Tancats espais lúdics, interiors, festes majors, bingos,
casinos, tot això queda tancat, i els actes religiosos no poden superar el 30% de l'aforament. Com estem organitzats o com seguim organitzats a l'Ajuntament? Sabeu que a l'edifici municipal de l'Ajuntament es pot accedir sempre amb cita prèvia, per tant, qualsevol de vosaltres que vulguin venir a l'Ajuntament, primer a través de la pàgina web o a través del telèfon, a demanar cita prèvia al 972-170909. El pavelló el tenim tancat, sí que hi ha obertes les dues aules de l'Escola Castellum i l'activitat de respir de Júbilos. Local social i centre cívic també estan tancats, excepte la gimnàstica terapèutica i la mecanografia de l'Escola Santa Fe en el local social. Biblioteca o la lectura al 50%, parcs tancament a les 8 del vespre, Escola Bressol i escoles les tenim obertes, i recordeu que el 14 de febrer, per les votacions, si finalment es celebra aquest 14 de febrer, a Sant Julià de Ramis canviem l'ubicació, passarà a ser en el centre cívic, i a Medinyà passarà a ser a la sala gran del local social, tot per poder garantir doncs, unes bones votacions. Per a tots aquells que vulguin votar per correu, recordeu que abans del 4 de febrer cal sol·licitar el vot per correu telemàticament o a l'oficina de correus. Abans del 7 de febrer se us enviarà al domicili el certificat censal i les paperetes de vot. I fins al 12 de febrer, que podreu enviar el vostre vot a través del correu certificat o entregar-lo a correus o qualsevol carter. Recordeu-vos que me n'he descuidat, per tots aquells joves que que tenen exàmens o necessiten estudiar, estar tranquil·lament, la Biblioteca Sant Julià de Ramis posa a disposició la sala d'estudis. Per tant, podeu reservar-la al 972-17-17-46, de les 4 i mitja de la tarda fins a les 8, està oberta aquesta aula, i si calgués més hores ho podríeu sol·licitar, perquè buscaríem la fórmula de que poguéssiu estar estudiant en aquest espai. Com a quart punt de l'ordre del dia, l'àrea de salut, que sapigueu que l'escola municipal, l'escola de Bressol de Sant Julià de Ramis i Medinyà, el 8 de gener, des de l'Ajuntament, vam fer proves PCR a totes les educadores i aquestes han donat totes negatives. S'han instal·lat purificadors a totes les aules de l'Escola Bressol, també a les biblioteques i en els equipaments de l'Ajuntament, tant als espais on hi ha més d'una persona com en els espais oberts. Parcs de la Salut, tant el de Sant Julià de Ramis com el Medinyà, estan oberts. Recordeu que és dijous a les 10:15 a Sant Julià i dijous a les 12:30 a Medinyà. En aquest cas no es fan servir els aparells, són sessions d'exercici físic i o caminades saludables. Els grups són màxim de 6 persones, per tant són 5 més el monitor, i les places per tant estan limitades, que hauríeu de trucar al 677-028414 per demanar hora. Des de l'àrea de Medi Ambient, recordeu que del 16 d'octubre al 14 de març es permet la crema controlada sota el permís de l'Ajuntament, per tant, si algú de vosaltres vol fer alguna crema haurà de trucar i demanar hora a l'Ajuntament. Els propers dies es plantarà la nova gespa entre l'Escola Bressol i el Panxo, aquell passadís per evitar l'esllavissada de les terres cap al carrer Bòbila, i també realitzarem la plantació de la vegetació de les noves plantes que ficarem a la rotonda de les Comes, també en el parc de les Comes Nou que hi ha entre les Comes Nou i les Velles, i demà es procedirà a plantar a la Pineda dels Sants Metges els nous arbres que vam haver de retirar ara farà un parell d'anys. S'han iniciat la poda dels arbres al municipi i també hem fet la poda d'aquells arbres més alts, els més grans, amb unes grues que vam haver de llogar especialment per retirar doncs, totes aquelles branques seques i podar-lo cuidadosament. Aquests arbres eren del carrer Carrilet, el passeig de la Garriga, el carrer Juli Garreta, etc. Recordeu que des de l'Ajuntament la poda no és... Practiquem una poda no abusiva ni agressiva pels arbres. Així respectem el creixement dels arbres natural i el seu cicle vital. També recordeu que els residus, portar els residus a la deixeria té premi, per tant, tots aquells de vosaltres vulgueu demanar la bonificació, recordeu demanar venir a l'Ajuntament a buscar la cartilla fins al 31 de març del 2021, i a tots aquells veïns que vagin 6 vegades a la deixeria al llarg del 2021 se li bonificarà un 25% de la taxa anual d'escombraries.
També recordeu, abans de llançar les cendres als contenidors, sempre, sempre, sempre vigileu que estiguin totalment apagades, perquè hem tingut ja algun absurd de doncs, veure com s'engiguen els escalfoc a algun contenidor del nostre municipi. Per tant, vigileu aquells que tenen llar de foc a no tirar les cendres dintre del municipi sense que aquestes estiguin apagades. Recordeu que la recollida de voluminosos són els dimecres i abans de tirar-los truqueu a l'Ajuntament al 170909 per comunicar on els deixareu. També dir-vos que s'ha fet un nou servei de recollida gratuïta per a aparells electrònics que funcionin. Per tant, si algú de vosaltres té algun aparell electrònic que funciona i el vol tirar i no el vol portar a la deixalleria, si truqueu al 972 49 41 30, us el passaran a recollir sense cap tipus de cost. Des de l'Ajuntament s'han fet arribar a Porta Entrepans, els Book and Roll famosos, per a tots els alumnes de l'escola, tant de Sant Julià de Ramis com de Medinyà. És una bona manera, doncs, creiem, de no generar residus i aprendre a cuidar el nostre entorn. Com a punt número 6, a la nova regidoria Benestar Animal. Aquesta setmana s'ha creat la nova regidoria Benestar Animal, una regidoria que centralitzarà tots els recursos i polítiques vinculades al compromís per garantir els drets de benestar als animals del nostre municipi. Estem molt contents, doncs, de ser el primer ajuntament de la comarca i el segon de la província a crear aquesta regidoria que creiem que és totalment necessària pel benestar dels nostres animals i per ajudar i estar al costat també doncs, aquestes famílies que tenen animals, que són pluriespècies. Com a setè punt de l'ordre del dia, l'àrea social, més gent gran i igualtat, conjunt, recordeu que a tots aquells veïns que necessitin qualsevol tipus d'ajuda, demanar hores serveis socials, el 170909 és el camí sempre per demanar ajudes des de l'Ajuntament. I doncs, és molt important que si algú de vosaltres té qualsevol necessitat, doncs es posi en mans dels serveis socials. S'han reactivat les trucades de seguiment a les famílies més vulnerables arran d'aquestes noves restriccions de Covid. Estem trucant a totes aquelles famílies que sabien que eren vulnerables, tota aquella gent gran que sabíem que podien tenir alguna necessitat per saber en quin estat estan. Per tant, tornem a reactivar aquestes trucades que ja les vam fer fa uns mesos enrere, doncs, perquè creiem doncs, que és el moment també doncs, de saber com estan aquestes famílies, cosa que les més necessitades sempre hi hem anat trucant-les, però aquelles que estan en un segon esglaó hem cregut oportú doncs, de reactivar aquest servei per conèixer doncs, si estan bé o no. Des de cerquen voluntaris per practicar la conversa en català en el curs d'alfabetització per persones nouvingudes que l'entitat Vincla està oferint per Sant Julià de Ramis i Sarrià. Són dilluns i març i dijous i divendres a 9 i quart a 11 i mitja, que si algú de veí doncs, vol fer-se voluntari, hauria de trucar al 690 922 261 i doncs, us diran com podeu ajudar amb aquest curs d'alfabetització per nouvinguts. Seguim amb els treballs estrets amb les educadores socials per no deixar cap família sense llum, sense aigua i sense gas. Aquests dies que ha estat fent més fred ens ha preocupat molt que tots els veïns del municipi doncs, tinguessin les necessitats mínimes cobertes. Per això doncs, hem anat parlant constantment amb elles per si havíem d'ajudar o havíem de fer algun extra amb alguna família del nostre municipi perquè cap d'elles, doncs, en aquests dies que ha fet tant de fred, passés fred. Des d'Humana, sabeu que són aquests contenidors de roba que tenim en el municipi, en tenim una a Sant Julià Ramis i una a Medinyà, dir-vos que s'han recollit més de 4.400 quilos de roba que tindrà un nou ús. Per tant, agrair a tota aquella gent que llença la roba en aquests contenidors perquè així doncs, els més necessitats en podran fer ús. Júbilos, com us he dit abans, aquest espai Respir no ha tancat, per tant segueix sent un servei essencial, per tant a l'Ajuntament seguim oferint des del pavelló seguim oferint aquest servei i recordar-vos que encara que no sigueu usuaris, per totes aquelles famílies que siguin cuidadors, cuidadores d'una persona gent gran, tenim a la seva disposició un psicòleg que podeu trucar i posar-vos a la seva podeu fer qualsevol tipus de preguntes i us ajudaran. Per tant, si algú de vosaltres és cuidador d'una persona gran a casa seva i necessita atenció psicològica, des de Júbilos, des d'aquest espai Respiro, us poden donar un cop de mà. Si necessita qualsevol cosa, doncs truqueu a l'Ajuntament i demaneu hora per a aquest psicòleg. I properament, des de l'Ajuntament, posarem en marxa un nou servei municipal d'atenció psicològica adreçat a tots
a tots els col·lectius al municipi. Creiem que és una necessitat que ha sorgit i sorgirà en aquestes properes setmanes, mesos, amb més intensitat. Per tant, estem muntant ja aquest nou servei municipal d'atenció psicològica per a tots vosaltres. Quan ho tinguem acabat de muntar, doncs us farem arribar tota la informació per a tots aquells veïns i veïnes que vulguin utilitzar aquest servei, doncs el pugueu utilitzar. Això us ho explicarem segurament a la propera reunió, d'aquí un mes, ja tindrem ja tot el programa tot muntat i a punt d'explicar. Com a novè punt d'avui, l'àrea de participació ciutadana. Aquest dimecres a les 7 tornem a fer doncs, el Consell de Participació de Medinyà, sabeu que és aquest espai creat per donar vot i veu a les entitats i veïns de Medinyà amb la gestió del dia a dia i també del poble. Per tant, ens anem trobant mensualment amb aquests veïns, amb aquestes entitats que ens ajuden doncs, amb la presa de decisions del poble de Medinyà. També animar a participar a tot el municipi, tots els veïns, a l'enquesta que hem fet des del Pla de Reactivació Econòmica Comarcal, que ens permetrà implementar mesures en funció de les necessitats que ens expressin a la diagnosi. Per tant, si algú de vosaltres té 5 minuts per entrar en aquest enllaç, que el trobareu penjat a la pàgina web de l'Ajuntament o a través de les xarxes, ens anirà molt bé perquè ens servirà doncs, per aquest Pla de Reactivació Econòmica Comarcal que està redactant el Consell Comarcal per conèixer les necessitats que tenim a Sant Julià Ramis i Medinyà. També dir-vos que alguns veïns m'han comentat que tenien problemes amb el WhatsApp del poble, que els que esteu donats d'alta no us arribaven missatges. Si us heu canviat el telèfon mòbil, recordeu tornar a instal·lar i tornar a gravar el telèfon en el mòbil. Si vosaltres no teniu el número de WhatsApp de l'Ajuntament gravat, no rebreu les notificacions. Això ha passat ja a algun veí o veïna que s'ha canviat el mòbil i no el va gravar i no rebia els missatges. Per tant, recordeu gravar el WhatsApp, que és el 690 014 939. Normalment, sempre que passa una cosa que no rebeu missatges és perquè ja no el teniu apuntat en el mòbil. Des del punt número 10, l'àrea d'ensenyament, el regidor fa una constant evolució i seguiment de la pandèmia amb les escoles, es fa un seguiment setmanal amb totes les direccions dels centres. Dir-vos que les proves PCR de l'escola Bressol que vam tramitar, crec que ja ho he dit abans, que vam tramitar des de l'Ajuntament, van donar totes negatives. El 21 d'aquest mes es van tornar a fer proves per part del CAP a l'escola Bressol i també van donar negatives. El divendres passat es van fer les PCR a l'escola Santa Fe i van donar totes ok, per tant totes negatives, i avui s'han realitzat aquestes proves PCR a les educadores i educadors de l'escola Castellum i també bueno, a les zones de neteja, els que ens porten al menjador, a tots s'han realitzat avui a l'escola Castellum i encara no tenim els resultats. Des de l'Ajuntament seguim doncs, donant suport a les activitats escolars i s'ha fet un programa mediambiental amb sortides a l'entorn tant de Sant Julià Ramis com de Medinyà. Això a Sant Julià Ramis ja es feia i està programat ja per aquest any, que l'Ajuntament col·labora amb l'autobús d'aquests alumnes i aquest any per primera vegada doncs, també ho farem amb l'Escola Santa Fe per donar a conèixer doncs, espais al nostre municipi. S'han seguit fent arranjaments i millors als patis de les escoles i les escoles Bressol, amb la plantació de la gespa a l'Escola Medinyà, d'arbustos, a por d'espais perimetrals, a treure les espècies invasores com atzavares i a instal·lar cistelles i també doncs, vull agrair personalment a les educadores de l'Escola Bressol i a l'empresa Rigau Jardiners perquè aquestes millores que han fet en el pati de l'Escola Bressol que heu pogut veure els usuaris, els nens i nenes doncs, que ens han fet aquesta cova i que ens han fet un nino gegant de fusta perquè sigui molt més bonic el pati de l'Escola Bressol. Per tant, moltíssimes gràcies a les educadores amb el projecte Pati, en col·laboració amb l'empresa Rigau Jardiners i l'AFA i l'Ajuntament, doncs estem deixant un pati de l'escola Bressol brutal. S'han augmentat les partides d'ajudes a l'AFA, segons aquest pressupost del 2021 va molt destinat a les persones i quan va destinat a les persones també va destinat a les nostres entitats, a les nostres AFAs. Per tant, com que sabem que les AFAs aquestes no poden organitzar les activitats que organitzen normalment, segurament tenen un dèficit amb poder recaptar diners per fer projectes, doncs dir-vos que aquest any doncs, posarem a disposició de més diners a les AFES de les nostres escoles. Des de l'àrea de cultura, el punt número 11, s'està preparant la nova edició de cicles del Teatre Escenaris.
que sabeu que cada any tant Sant Joan de Reramis com Medinyà formen part d'aquest cicle del Consell Comarcal del Gironès i estem preparant dues representacions per Sant Julià de Ramis i dues representacions teatrals per Medinyà. S'està preparant també la nova edició del Gironès de Gim, és aquesta activitat que també s'organitzava des del Consell Comarcal per promoure i fomentar la lectura als pobles de la comarca i ho està muntant a través de les dues biblioteques. S'està fent un cicle de conferències online sobre el matrimoni, sobre el patrimoni. Una cada mes, vam començar al novembre i duraran fins al març. Aquest divendres 29 tenim la propera, que ve a càrrec del professorat de la UDG. Durant aquestes setmanes de confinament municipal, el dissabte i el diumenge al matí, s'obre l'església dels Sants Metges per a totes les persones que hi pugeu. Per tant, tots aquests veïns i veïnes, que cada dia són més, que els caps de setmana pugeu fins a la muntanya dels Sants Metges, us trobareu l'església oberta i a partir de febrer es muntaran, doncs, s'engegarà un curs, un cicle d'exposicions d'art a l'interior, perquè així tots els veïns i veïnes que vulguin i puguin pujar fins a dalt a l'església, doncs podreu veure doncs, aquestes exposicions d'art d'artistes al municipi o de pobles veïns. S'està repartint el calendari 2021 de Sant Julià Ramis amb les fotografies que ens fa el fotògraf Toni Ferragut. Si no el teniu encara, doncs us animo a que aneu a un dels establiments o l'Ajuntament o la Biblioteca Municipal a buscar-lo perquè la veritat és que són molt bonics i sempre va molt bé doncs, tenir un calendari de paper per a aquells que utilitzin de paper i un calendari online és el que estem posant en marxa que en breu us farem arribar com fer-ho a través del Google Calendar. Estem fent doncs, les proves ja d'aquest nou sistema de comunicació entre l'Ajuntament i els veïns i veïnes per tal de millorar o seguir millorant la comunicació. Tots aquells veïns que vulguin doncs, podran tenir totes les activitats que anem organitzant des de l'Ajuntament en el seu Google Calendar a través d'aquesta aplicació. En breu us explicarem com ho podeu fer. Un cop hagin fet les proves i vegin els tècnics que ja funciona, doncs el posarem en marxa i us explicaré com s'ha de fer. S'ha aprovat aquest dilluns passat el nou escut heràldic. Sant Julià Ramis no tenia escut heràldic, per tant, agrair als veïns que ens han ajudat amb aquest dibuix, amb aquest nou escut. S'ha fet l'aprovació inicial, que en breus el presentarem, i un cop aprovat definitivament, doncs, Sant Julià ja tindrà el seu escut heràldic i passarem a crear doncs, la nova bandera de Sant Julià de Ramis. De mica en mica doncs, anem treballant perquè el nostre poble també doncs, tingui escuts, tingui banderes i tingui, bueno, tingui més cultura. Vam haver de suspendre la Festa Petita, tots els actes de la Festa Petita de Sant Julià de Ramis han quedat aplaçats, per tant, a la que el Covid ens ho permeti, doncs, la nostra intenció és fer tots els actes que vam deixar aplaçat. I volia agrair doncs, a tots els veïns i veïnes i tota la gent que ens va ajudar doncs, amb els actes d'aquest Nadal, sabíeu i us vam dir doncs, que arribarien els Reis a Sant Julià Ramis i crec que amb un esforç de tots els treballadors i també amb molts voluntaris vam poder portar els Reis a tots els veïnats de Sant Julià Ramis i també en el poble de Medinyà i també vam portar doncs, el Tió, vam fer el Castell de Focs, vam portar la carta, crec que va ser uns actes diferents però no podíem permetre doncs, que la màgia del Nadal no arribés a les cases de Sant Julià Ramis i Medinyà. Agrair a tots els veïns que ens vau ajudar. Des de l'àrea d'esports, al punt número 12, s'ha comprat un nou armari per guardar el material esportiu de l'escola Castellum al pavelló de Sant Julià Ramis. Ens feia falta doncs, més espai i així l'escola tindrà aquest espai per emmagatzemar les seves pilotes i les seves coses. S'han posat a disposició totes les pistes exteriors que tenim en el poble, tant de Sant Julià com de Medinyà, a disposició dels nostres clubs i esportius per si algun d'ells, com que el pavelló el tenim tancat, vol practicar esport dintre la normativa de Covid a l'exterior, doncs ho podran fer. Sembla doncs, que hi ha algun club que segurament doncs, farà aquests entrenaments a l'aire lliure, com serà segurament el patinatge o el bàsquet, doncs s'està estudiant la possibilitat de començar a entrenar a l'aire lliure. Per part de l'Ajuntament, com que estem totalment a favor i recolzem a l'esport, sigui interior o sigui exterior, doncs les nostres pistes estan a la seva disposició per poder entrenar mínimament. El ple de dilluns passat vam aprovar aquesta nova subvenció que ja us havia explicat, econòmica, de 3.500 euros per ajudar els clubs del municipi, perquè sabem doncs, que poden tenir dificultats econòmiques perquè no han fet les quines, perquè no podran fer la calçotada, doncs que aquests clubs puguin
demanar ajuda amb aquesta nova subvenció. El BTT de Medinyà ha reactivat els seus entrenaments, tot i les limitacions, sí que es permet doncs, fer aquests entrenaments a l'aire lliure de 5 persones més un monitor. Per tant, doncs, des del BTT de Medinyà han reactivat doncs, les seves classes. Àrea de joventut, el punt número 13. Aquest dilluns passat vam aprovar en el ple municipal el nou pla de joventut, que ja us havia explicat, que ens marcarà doncs, les polítiques a seguir de joventut des de l'Ajuntament pels propers anys. Tornar a agrair doncs, la feina del regidor Marcellols i la tècnica que tenim l'Alba Compis per tota la feina que han fet durant aquestes setmanes o en aquests mesos redactant aquest pla i també tots els joves que ens han ajudat a redactar-lo. I amb les noves mesures, l'espai de jove ens obliga a tenir-lo tancat. Dir-vos per això que les activitats segueixen a través de les xarxes socials, a través de l'Instagram Joves Sant Julià, doncs s'estan organitzant diferents activitats, com el 3 de febrer faran un concurs de trivial, el 10 faran classes per fer colants, el 17 faran els categories i el 24 de febrer faran classes per fer creps. Des de l'àrea d'Hisenda, punt cos número 14, en breu sortiran els cartells amb les novetats de les ordenances fiscals. Un cop ja han quedat aprovades definitivament, us comunicarem quines són aquelles noves modificacions, bonificacions que us podreu acollir amb un manual que serà molt fàcil de poder-les veure. Per tant, en breu doncs, us ho farem arribar. I també, doncs, en breu que han aprovat aquests pressupostos 2021, que, com sabíeu, doncs, hi ha un increment de més del 40% amb ajudes directes a les famílies, amb que són uns pressupostos que s'han tingut en compte totes les aportacions que ens vau fer a les reunions de veïnats que fem anualment amb tots ells, i un pressupost que ha incrementat en més de 100.000 euros sense augmentar cap tipus d'impost per part de l'Ajuntament. Com a punt número 15, l'àrea de Seguretat Ciutadana, dir-vos que hem aprovat el nou reglament de guardes municipals, que una de les coses més importants és que canvien el nom, ja no són vigilants municipals, sinó passen a ser els guàrdies municipals de Sant Julià de Ramis, i que els permetrà doncs, portar ús i fer-ne ús de les pistoles a pebre un cop hagin fet tota la formació que els permeti, doncs, els hi comprarem i facilitarem aquestes noves pistoles perquè les puguin doncs, portar. Estem estudiant la col·locació de càmeres a l'exterior dels espais municipals, a l'exterior de l'Ajuntament i del pavelló. Això és una de les mesures per garantir doncs, la seguretat dels nostres edificis i dir-vos doncs, que aquests dies que han hagut baixes temperatures i poden venir encara més baixes temperatures amb fortes gelades, doncs, des de l'Ajuntament hem anat tirant sal a totes les carreteres del municipi on hi havia on hi ha més pendent per evitar doncs, possibles accidents. Tot i així, recordar-vos que amb les fortes glaçades disminuïu la velocitat, que recordeu que a tot el municipi ha canviat ja no és de 50, sinó és de 30 km per hora. Com a punt número 16, l'àrea d'urbanisme i territori, segueixen els treballs de les vies verdes. Crec que tots vosaltres ja heu vist que anem avançant, hem posat ja les senyals, s'estan col·locant les senyals verticals, la que ve del carrer Borater, que se'n va cap a l'Ajuntament, diguéssim, ja hem tirat tot a terra tot el mur de l'antiga fàbrica Torres 1, i per allà doncs, es farà aquest nou vial de les vies verdes, que de mica en mica doncs, ja va agafant forma en el nostre municipi. S'han adjudicat els treballs pel nou espai a les persones de l'antiga aula de lectura. Jo us havia explicat alguna vegada que la nostra intenció és fer un nou espai municipal on hi havia l'aula de lectura antiga a la carretera de Banyoles, on s'ubicarà un punt d'informació de l'Ajuntament, on s'ubicarà els serveis socials, on s'ubicarà un espai de júbilos i un espai dels vigilants. I també doncs, a la planta baixa, a la segona fase, la nostra intenció seria ficar un espai nou per als joves del municipi. S'ha tancat el concurs per la fase 2 a Can Bota, sabeu que és aquesta casa que tenim a dalt a la muntanya al costat de l'església de Sants Metges. Un cop tancat el concurs, ara procedirem a adjudicar les obres, són més de 120.000 euros que ens permetrà acabar aquest espai, que primer vam fer doncs, aquesta primera fase de reforç de la coberta, bueno, la coberta nova, reforç estructural i façanes, ara passarem a l'interior i ens permetrà doncs, ubicar-hi aquest nou espai de l'Ajuntament a posar-lo a disposició de tots vosaltres, amb un espai d'exposicions, amb un bar i una planta primera amb una vivenda per tal d'ubicar una família que portarà tot aquest complex, nou complex de Sant Julià de Ramis.
S'ha col·locat en aquest punt una nova tanca de les excavacions a l'antic cementiri de Sants Metges. Des de l'UDG, des d'aquestes campanyes d'excavacions, van incrementar les excavacions, l'espai excavat en l'antic cementiri, i això ha fet doncs, que es quedés una zona de descobert, que l'hem tancat amb aquesta nova valla. I s'han iniciat els treballs de reforma de la coberta de lectura i dispensari de Medinyà. Era un treball totalment necessari per al poble medinyà, per tornar a reubicar l'aula de lectura en el seu espai original, i és en l'espai on hauria d'estar sempre. Si tot va bé, d'aquí uns 6 mesos doncs, s'hauran finalitzat les obres de la nova coberta i podrem reubicar l'aula de lectura medinyà en el seu espai. Informacions d'alcaldia. Vam tenir ja la resolució de la sentència, la reclamació de l'Estat perquè paguessin els més de 13.000 euros en desperfectes que va causar la Guàrdia Civil a l'octubre del 2017. Com sabeu, i ha sortit de la pinça, no va ser favorable perquè la Guàrdia Civil doncs, estava emparada per una resolució judicial. Per tant, la Guàrdia Civil podia entrar en el pavelló del pavelló de Sant Julià Ramis trencant-ho tot, segons el que diu la resolució. Bé, nosaltres com a Ajuntament ens vam comprometre a arribar fins al final per responsabilitat i dignitat amb tots vosaltres, i crec que hem arribat fins al final. El resultat no ha sigut el que ens agradaria a tots, però hem vist com una nova injustícia de la justícia espanyola, no? I penso doncs, que crec que podem estar orgullosos perquè com a Ajuntament hem sigut l'únic Ajuntament de tot el país que ho hem portat fins al final, que ho hem lluitat fins al final, quan molts deien que ho farien i finalment no ho van fer. Nosaltres ens vam comprometre amb tots vosaltres a arribar fins al final i així ho hem fet. I fins aquí els 17 punts d'avui a comentar. No us he anat seguint, crec que cap de moment ha fet cap pregunta. No sé si algú de vosaltres té alguna pregunta a fer. Si no és per aquí, si sabeu que em podeu fer preguntes a través dels xarxes, a través del mòbil o a través d'altres mitjans de comunicació, que us intentaré resoldre. Si no hi ha cap pregunta, crec que no n'he vist cap al llarg de la meva exposició. Ara, sí, veig que... Ara estava escrivint... Veig que en Sánchez, Jota Sánchez, estava escrivint. Marc, una pregunta. Ah. Referent a un altre tema, el local social de Medinyà, quan s'obrirà? El local social, el que és local, no sé si et refereixes al bar o et refereixes al local social. El local social ara, actualment, per normativa Covid, ha d'estar tancat. Només hi estem fent l'activitat de macrografia, perquè és un grup estable de l'escola que va fer les classes en allà, i està obert el que és l'espai de gimnàstica terapèutica i l'espai de l'aula de lectura. I el bar, actualment el bar podria estar obert, el bar el té tancat, està tancat perquè ens van entrar un escrit des del que està gestionant ara mateix el bar, de que per les situacions actuals del Covid i per les restriccions preferia no obrir-lo. Per tant, el va tancar el dia del Tió de Medinyà, aquell cap de setmana es va tancar i ja no, de moment no ha obert, però el bar podria estar obert ara mateix. No sé si et respon. No sé si hi ha alguna pregunta més. De res, Jota Sánchez. No sé si algú de vosaltres té alguna pregunta més, si no, donaríem la reunió per acabada. Moltíssimes gràcies a tots i totes per seguir la reunió. Sabeu que ara aquesta reunió doncs, es descarregarà i es penjarà a les xarxes socials de l'Ajuntament, per si algú de vosaltres, algú del que no l'ha pogut veure, doncs, la vol seguir en un altre moment. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Ens veiem a la propera reunió, el 22 de febrer, a través de les xarxes, i espero doncs, en breu poder-vos veure en persona, que això és el que ens agrada més, no? Estar al carrer i estar al costat de tots vosaltres. Moltíssimes gràcies a tots i totes per seguir. Adéu-siau.